Ara vindria la ponència, la cluenda no, que la farà el regidor, que el regidor sí que és aquí, però vindria l'última ponència del director general de la IDEAE, del Joan Groisart, de l'Institut per la Diversificació i l'Estalvi d'Energia. Saben què passa? La veritat és que amb l'exdirector que ha vingut tard, primer, i el director actual que no ha vingut, amb l'IDEAE, no ens n'hem sortit com gaire bé. Però l'hem gravat. I ara sortirà el senyor Mietal. No ha vingut, però s'ha gravat. Molt bona tarda a totes i tots. I en primer lloc volia disculpar-me, ja que m'hauria agradat poder passar tota la jornada amb vosaltres, però malauradament m'ha estat del tot impossible. No volia deixar passar, en tot cas, l'oportunitat de saludar-vos, d'explicar-vos algunes de les coses que hem estat treballant des d'IDEAE i sobretot començar per donar-vos l'enhorabona per aquest sisè congrés d'una iniciativa, d'un projecte Rubí Brilla, que és un referent i ha estat un referent fins i tot abans que la transició energètica estàs a l'hora del dia del debat social i del debat polític. Tant el municipi com la iniciativa són un referent per altres municipis, per altres institucions, també pel sector privat, que han vist que la transició energètica no és una cosa etèria del futur, sinó una cosa molt concreta en la que ja podem començar a donar passes i que a més hem de començar ja a donar passes. Per nosaltres, a IDEAE, la temàtica d'aquest congrés, referent a les diferents vessants de l'autoconsum, ens agrada especialment. Com bé sabeu, conjuntament amb el Ministeri per la Transició Ecològica, hem estat treballant amb el nou marc normatiu de l'autoconsum, que més enllà de l'impost al sol i de debats estèrils, que ja estan afortunadament molt superats, es tracta simplement de fer senzill allò que mai s'hauria d'haver fet complicat, que és que institucions, que llars, que petites empreses puguin generar la seva energia i la puguin gestionar lliurement, de forma individual o de forma col·lectiva. Es tracta, per tant, no només de canviar les fonts de generació energètica, sinó qui hi ha al darrere, de posar la ciutadania al centre del model energètic i obrir el ventall perquè la innovació tecnològica, però sobretot la innovació social, puguin aprofitar el nou marc i puguin aprofundir, en definitiva, en la democratització del model energètic. La jornada d'avui, de fet, està plena d'iniciatives, d'exemples, tant del sector privat com del sector públic, que són molt interessants i que precisament aprofundeixen amb aquesta idea. Aquesta idea, la de posar la ciutadania al centre del model energètic, és precisament un dels objectius del Pla Integrat d'Energia i Clima, que és el nostre principal full de ruta quant a política energètica i que prové o que s'inspira també en aquest mateix principi que ja apareix l'anomenat paquet d'hivern o el marc normatiu en matèria d'energia neta a nivell europeu. En un sentit semblant, estem treballant també per desenvolupar altres figures més enllà de l'autoconsum, des de la regulació de l'emmagatzematge fins a l'agregació, perquè els petits consumidors també puguin oferir serveis al sistema energètic fent servir el que anomenem recursos energètics distribuïts, siguin instal·lacions d'autoconsum o generació distribuïda, instal·lacions d'emmagatzematge, bateries o també demandes gestionables com és la recàrrega del vehicle elèctric o com ho poden ser també moltes altres. Una iniciativa concreta en aquest sentit és el projecte IREMEL, que hem impulsat juntament amb OMIE, l'operador del mercat elèctric, que és la integració de recursos energètics fent servir mercats locals d'energia. Es tracta de posar en marxa petits projectes pilot a diferents llocs de l'Estat per provar noves maneres de gestionar les xarxes i de gestionar la generació o recursos energètics distribuïts. Per altra banda, estem treballant també en un nou marc normatiu que permeti un adequat desplegament de les renovables a tota la propera dècada, des d'un nou sistema de subhastes que permeti que tots els consumidors puguem aprofitar ja directament els estalvis econòmics que suposen les renovables. Com sabeu, les renovables són molt més competitives que els fòssils i es tracta que entre tots ens puguem beneficiar d'aquests estalvis, i també cal abordar la racionalització de tot el sistema d'accés i connexió a la xarxa elèctrica. Una part important d'aquest desplegament de renovables i sobretot la seva integració a la xarxa passaran per la innovació, per una gestionabilitat cada vegada major de les renovables i sobretot de l'emmagatzematge. I aquí, des de l'IDEAE, també hi tenim molt a dir. De la mateixa manera que al seu moment les primeres cogeneracions o els primers parcs eòlics de l'Estat es van posar en marxa gràcies a l'impuls de l'IDEAE, es tracta de recuperar aquest paper d'agent inversor que va tenir en el seu moment i per tant a dia d'avui ja estem rebent i estem analitzant diferents projectes, diferents iniciatives on l'IDEAE pugui aportar finançament o pugui aportar capital com un soci més
per posar en marxa aquells projectes que, encara que tecnològicament ja estigui resolta la situació, encara no hagin acabat d'arrencar i el mercat encara necessiti aquest recolzament, aquest impuls per part del sector públic. Com també sabeu molt bé, no es tracta només de com generem aquesta energia, sinó també, sobretot, com la fem servir. Des de l'IDAE, com també sabeu molt bé, també treballem amb iniciatives d'eficiència energètica en l'àmbit edificat o també, per exemple, la mobilitat sostenible, en el seu àmbit més ampli. N'és un exemple el projecte MOVES o la línia MOVES d'ajuts al desplegament de la mobilitat elèctrica i sostenible, on més enllà aquest any de subvencionar simplement l'adquisició de vehicles elèctrics o vehicles més nets, impulsem també els plans de transport al treball per part de les empreses o sistemes de bicicleta pública o bicicleta elèctrica compartida, però també plans integrals de mobilitat en entorns urbans o entorns insulars i també projectes d'innovació lligats a les diferents aspectes de la mobilitat elèctrica. És un eix, la mobilitat elèctrica, no només per reduir emissions al sector del transport, sinó que al final estem parlant de bateries mòbils distribuïdes per tot el territori que moltes hores al dia estaran connectades a la xarxa i per tant són un instrument per afavorir la integració de les renovables al sistema elèctric i també per aprofundir a la participació dels ciutadans, dels usuaris, com a un agent, un actor actiu al sistema elèctric. Ja per acabar, apuntar un altre tema que també és clau per nosaltres. Tot això només ho podrem aconseguir si participem entre tots i totes, sector privat, sector públic i també tots els nivells de l'administració. El repte és prou complex i prou divers, però sobretot les oportunitats industrials, socials, econòmiques, ambientals també, són tan enormes aquestes oportunitats que val la pena que entre totes i tots hi pensem i sobretot entre tots ho traguem endavant. Per tant, enhorabona per aquesta iniciativa, per aquesta jornada tan potent i tan plural. Espero que puguem seguir treballant plegats durant molt temps i moltes gràcies i ens veiem aviat. Sí, aplaudiu-lo. No ens sentirà, però aplaudiu-lo. Igual, amb el Joan Gruix ara ens ha passat una cosa. Nosaltres li teníem preparat una sorpresa, o 3 sorpreses. Havíem enregistrat el Jorge Morales, a l'Assumpta Ferran i a 2 alumnes, l'Enric i la Núria, de l'Escola de Can Oriol, que li feien preguntes. Ell no ho sabia, no n'era conscient. Anaven a sortir per allà, on ara hi ha el sol, per allà es projectaven aquestes... Mira't el Morales. Bueno, yo creo que todos debemos reconocer que el sortien aquestes preguntes i ell les havia de respondre. Com que no ha pogut venir i ha fet l'esforç també de gravar-se, li hem enviat aquests vídeos per mail. I ens ha fet les respostes, ens les ha escrit. Ens ha escrit 6 pàgines. Si jo ara els hi llegeixo les 6 pàgines, jo m'adormiré i vostès també. Llavors, el que farem és penjar tant aquests vídeos a la web que no han vist, com aquest contingut, aquestes respostes que el senyor Gruix ara ens ha enviat, al web de l'Ajuntament de Rubí, el rubi.cat, on, de fet, en breu trobareu també tot el contingut del Congrés. Així allà tindran una versió extended del Congrés amb contingut extra, com si fóssim un disc, un bonus track que vostès no han sentit. Sí? Millor, no?, que llegir això de les 6 pàgines? Doncs va, anem a tancar el Congrés amb l'últim discurs que sentiran avui, com a mínim, en aquesta sala. Claurà el Congrés Rubí Brilla, el regidor de Medi Ambient, Transició Ecològica i Benestar Animal, el senyor Andrés Medrano. Gràcies. La Mariona us ha mentit, no és un discurs, és una cosa molt breu, perquè un tancament ha de tenir 3 condicions. Ha de ser breu, perquè la gent vol marxar, ha de contenir agraïments, i sincers, a més, aquesta vegada, sobretot, i alguna reflexió. Llavors, començo pels agraïments. Jo soc regidor de Medi Ambient, Transició Ecològica i Benestar Animal de fa 4 setmanes, de fa un mes, per tant acabo d'aterrar. Què em vaig trobar quan vaig aterrar? Em vaig trobar un equip de persones que, sens dubte, i com s'ha demostrat en aquesta jornada, són el cor, són l'ànima del projecte i per tant són el més important i és la nostra aposta com a ciutat. A partir d'aquest equip de persones, al qual vull agrair el que han fet avui, el que fan cada dia, desenvolupem una estratègia de ciutat, una estratègia ambiciosa de ciutat, de manera que això ens ho creiem, perquè com que no és una opció la transició energètica, com que no és una cosa que triarem, sinó és una cosa que hem de passar per ella, la volem fer bé. I aquí ve la reflexió. La transició energètica la farem, nosaltres i tothom, però hem de pensar qui està al comandament d'aquesta nau, qui la decideix, qui té la informació, qui pren les decisions, qui es beneficia i qui es perjudica. Venim d'una situació d'injustícia social que fa que l'energia sigui una qüestió no garantitzada. L'energia és un bé comú i és un bé comú perquè ve del sol, perquè ve de tot arreu
i ha estat dominada per una sèrie d'oligopolis que el que fan és agreujar més encara aquesta situació d'injustícia social. Per tant, la nostra meta com a ciutat i com a transició energètica justa socialment és desenvolupar-la de manera que, per exemple, amb una producció descentralitzada, amb eines com és el crowdfunding, les cooperatives i d'altres, que al final aquesta nau sigui pilotada per la gent i en benefici de la gent. Aquesta és la reflexió. I simplement, per tancar, dir que Rubí Brilla i Rubí com a ciutat té clar per on vol anar i estem a disposició dels seus veïns, d'altres municipis, d'empreses, de teixit productiu, per col·laborar en aquest projecte. Per tant, no acomiado això fins l'any que ve, sinó que acomiado això fins, no sé, si voleu enviar un mail ara mateix o dilluns o quan vulgueu, estem en contacte. Gràcies. Jo sí, fins l'any que ve, fins l'altre congrés, fins al 7è. Gràcies a tots i totes i ens tornem a veure d'aquí un any aquí al Congrés Rubí Brilla.